atenció, accident de trànsit, un vehicle molt inestable. Veig molts vídeos per terra, però els deixem. Aquesta porta la retirarem una mica d'aquí, d'aquesta zona. Val? Veig una víctima a l'interior. Vale, víctima exterior. Val, vehicle de benzina, descarto híbrid i gas. Maletero inaccessible, una víctima inconscient aquí. Atrapada, sí. És atrapada, un físic 2. Sí, sí, físic 2. Val, un moment, ara et dic alguna cosa. Atenció als punts calents aquí sobre. Val, l'altre vehicle. Val, de benzina o gasoil. El vehicle de gas, no hi ha problema. Vale. Són assegurats, podeu apropar! Comandament, víctima conscient. Víctima conscient? Arma conductor. Vale, no entris, si no entris, què fem? Vale, feu una primària ràpida per entrar a aquest vehicle, sisplau. Vale, Marià. Mort a la via aèria, no recupera consciència. No recupera consciència? No, físic 2, vale? Físic 2? Sí. Vale, respira amb normalitat, això sí, eh? Sí, respira. Vale, sagnants externs? No té molt res, ja. Val, vale. La de dintre està conscient, eh? Està conscient? Sí. Vale, pues fem aquesta. Fem una primària i ara t'envio l'esquirol. Vull fer com? Vale, Marc. Puc tocar el cotxe? Eh? Puc tocar el cotxe? Però sense entrar. Sense vale, entrar. Re. Tu prepara't per entrar. Vale. Mireia. No. Vale, David. Ajuda el Marià. Molt bé aquesta primària. Vale, no anava sola? Sí. Guants sanitaris, eh? Vale, poseu oxigen? Sí. Vale. Vale. Val, molt bé aquesta estabilització primària. Vale, primària feta. Vale, aquest vehicle ja el podeu empaquetar, secundària. Pots empaquetar un puntal. Eh? Empaquetar, secundària, amb eslinga, vale? Marc! Marc, el vehicle està estabilitzat, pots entrar si vols. Vale, vale. Però has de deixar espai pel Marià, que ara ve. Vale, perfecte. Vale. Dificultat respiratòria, vale? Crepitació respiratòria. Dificultat respiratòria, sí? Vale. Vale. Quan vulguis pots valorar l'altre, que ja està el vehicle estable. Vale, no hi ha res. Vale. Vale, Edgar. Tira'm a l'au. Va, l'oxigen, sobretot, ràpid. Ja m'he. Això el tenim. Vale. Vale. Sí. El principi que va funcionar és de Mireia. Aparentment no té cap extremitat atrapada. Ho podeu complementar amb un puntal allà darrere, vale? Vale. On? Amb un puntal allà. Vale, ja. Saris, sí? Quan pugueu, Marc, mira el tema d'airbags, que jo no ho he pogut mirar, i claus. Airbag conductor. No. Airbag conductor, d'acord. No hi ha claus, oi? No. Vale. Vale. No t'hi veu, no t'hi veu. Poseu el puntal i després tireu. Vale. Vaig a pel puntal i vinc per darrere. Vale, el puntal allà, eh? Vale. Com va, David? Sí, continuem conscient, sí? Amb respiració normal. Respiració normal, vale. Tens la vaga, tu? Sí. Doncs vale, la senyora. No podia estar tan guiada, no? Bé, torna a l'aire, bé, el soroll, molt bé. A nivell circulatori no hi ha hemorràgies, vale, a nivell de... Noto que respira, la respiració normal, vale, no presenta hemorràgies externes. No t'ha fet una falta per... Ara m'ha estat... Vale, el punt de xatarra el posarem allà darrere, correcte, allà, molt bé. Comandament, secundària feta. Vale, perfecte. Aneu muntant eines aquí, sisplau. Aquesta és una aquí. Vale. Sí. Eines aquí. Eines aquí. Vale. Marià. Sí. Vinga, planning. Què està passant? A veure,
té traumatisme dorsal, vale? Sí. En principi està estable, està, vale? Conscient. Està conscient, respira en normalitat, no hi ha hemorràgies, vale? Prima, el prioritari és aquest. Prioritari és aquest? Sí. Vale. Vale. Podem aixecar el cotxe? Aixecarem el cotxe pel darrere? Per darrere. Vale? Sí. I traurem, vale. I després vindrem aquesta. Vale, perfecte. Vale? Tracció per aquí o per darrere? Jo no vindria per aquí perquè aquest maletero està inaccessible. Vale, perfecte. Vale? Quan anem, okay. Quines eines muntem? Vale, separador i cisalla. Vale, ràpid, vale. Llargo i connectem, eh? Vaig a buscar la llarga. Vale, no veig clau, no veig. No permetis l'oxigen, vale? De moment ara és prioritari el separador només. Vale, no que estic muntant. Vale? Perfecte. Doncs ara, quan acabeu d'això, s'escolteu que farem el plan ja. Vale, vale. Ivan? Digue'm. Això és una guaixeta a propòsit? Vale, ho veuràs, eh? El què? No, no, no. Captura? No. Vale. Alineo, vale? Molt bé, valorarem. Va, senyors, va, que se'ns tira el temps a sobre. Vale, separador tens a punt. Vale. Doncs va, veniu cap aquí que farem reunió. Vale. Va, Toni. Vale, molt bé. Quieres. Víctima prioritària, la de fora. Vale. La de dins, anirem després. Posarem el separador pel darrere i aixecarem. I treurem cap aquí. Vale. A travessera darrere el portó, eh? Sí, atenció al portó, que és inaccessible, hi ha material, hi ha rodes i no sé què. Vale. Busqueu un punt fort allà i cap amunt. Porteu falques, vale, també per assegurar mentre pugem. Vale. Vale? Vale. Toni, haurem d'acostar la màquina, perquè... Vale. Apropa el separador, porto falques i fem una màquina. No, pilla màquina i separador. Màquina i posem-la una mica més. Vale, vine aquí. Vale, Maria, ara venim, ja. Marc, com ho tens? El mateix, el víctim estable, sí? No hi ha atrapaments, arma conductor, vale. I no veig ni hemorràgies ni... Vale. Escolta'm, farem soroll per aquí darrere perquè aixecarem una mica el cotxe. Vale. D'acord? Vale. Aquí hi ha portó, vale, però tirarem de portó fins que es doblegui i pilli la travessera. Vale. Vinga, va, comenceu ja, comenceu a treballar. Maria, comencen a treballar, eh? Vale, Marc, comencen a treballar. Rebut? Rebut. Marc. Vale, sí, sí, endavant. Vale. Edgar, tens pressió? Sí. Creu d'allà, pots estirar d'allà? Cuideu que hi ha... Ara, molt bé. Vale. Marc. On just on tens el colze, hi posem el separador i anem amunt, eh? I faràs algun petit moviment. Vale. T'haurem d'arrossegar quan fem la pista, vale? Sí. Vale. Vale, atenció, comencem la maniobra. Vale. Amunt. Vale. Vale. No, no, no. Vale. Vale. Sí, sí, sí. Sí. Aturem maniobra. Què dius? Estem aixecant sostre i el torce li està passant. Vale. Ok, vale. Aneu al maletero, sí, només. Aneu al maletero. Vale, vale. Vale, baixem, eh? Vale. Baixeu, baixeu. Ok, correcte. Vale, atenció, vale, Marc. Vinga, endavant. Stop. S'haurien de moure els seients. Vale, tranquil. No pots moure els seients, tu? No. Vale, aneu a moure les rodes dels seients. Toni. Ei, Toni, vés a dintre i mou les rodes del seient.
important això, eh? Treu aquestes falques d'aquí. Treu aquestes falques d'aquí. Sí. Posa-les perquè anirem a buscar el separador aquí. Anirem a buscar el separador aquí. Això m'agrada més. Vale. Vale, David, fem una cosa. Sí. Vale. Tira'm un de mans. Vale. Afluixo, eh? Sí, afluixa. Vale, mira. Cuidado, ma... Vale. Vinga. Aquí separador. I així ho tinc. Vale. Va buscar la fusta, jo trinco, eh? Va agafar la fusta. Ah, vale, perfecte. Va. Fusta allà. Molt bé, és que no m'ha vale, atenció, comencem un altre cop el moviment, eh? Vale, endavant. Vinga. Sí, vinga, va. Ho veieu clar? Igual. Vinga. Poc a poc, una mica més. Una mica més. Una mica més. Vale, així ja sortiria, eh? Sembla que no hi ha altra manera. Així ja sortiria, eh? Ja surt? Vale, stop. Vale, David, prepara la fusta darrere. Darrere. Sí. No, no, la fusta allà. Això m'encarrego jo, la fusta allà darrere. Vale, apa aquí. Feu un canvi de mans. Cap aquí. Vale, ja està. Pareu màquines. Tu allà, ja. Vale, ja sortirà, eh? Cap aquí, que no sabrem. Vale? Fora, banda i banda. Sanitaris i arrossegarem. Braços a sobre el cos. Vigileu que teniu motores, eh? Comandament a sanitari. Vale. Guants de làtex. Guants de làtex. Vigileu braços a sobre del tòrax. Braços a sobre el tòrax. Vigileu que teniu motores, vale? Necessito espai, no t'ajupis, no t'ajupis. Vale, vigileu. Quan estigueu m'aviseu. Vale, ombros, a punt. Vale, esteu? Sí. Vale, David, estàs? Sí. A la 3, 1, 2, 3, amunt. No teniu cap, no cal escoltar. Vale, si no hi ha... Vale, més? Vale, 1, 2, 3, avall. Vale, senyors, hem d'arrossegar el cos, eh? Vale. A la 3, 1, 2, 3, cap a mi. Vale, dintre. Vale, oxigen. Arrossegarem de la fusta. Vale? Quan estigueu, movem fusta. Vale, cap a mi. Venga. 1, 2, 3. Vale? Està fora? Sí. Vale. Edgar, està fora o no? Sí, sí. Vale. Vale, digueu-m'ho. Vale, oxigen, el necessito controlat. Vale. Vale. Trinquem? Sí, a punt. On tenim el lloc? No hi ha lloc, tira. Vale, a darrere, a la 3. 1, 2, 3, amunt. Vale? Vale. Seguim. El loro. Vale, cap a mi, cap a mi, cap a mi. A la 3, ja estem quiets, a la 3 baixem. Vale, prou. 1, 2, 3, avall. Vale, meu. Vale, vale, David. Restabilitzeu el vehicle. Molt bé, molt. I treu el separador. Vale, treu el separador i després recuperem consciència. Presenta un pneumotòrax, dificultat respiratòria, no té atrapament de les dues comes de... Estabilitzem. Vale, cuidado, Marc, que hi haurà moviment del vehicle ara, eh? Vale, quita, eh? Maria. Digue'm. Escolta'm. Baixo, eh? Plan B. Potser una obertura d'allà? Sí, sí, obrirem una porta allà. Vale? Plana. Traurem tot el muntant. Tot el lateral d'aquell i sortirà per aquell costat. Vale. Per aquell costat, eh? Tot el muntant aquell, muntant bé i fora. Sí, plan B, porta, vale. Plana, tot el lateral. Correcte. Ok? Vale. Vale, ahí vale. Tres refalcats. Vale, pareu la màquina, retireu-la. Tirem aquí. Tinc, Marc. Necessito que tapeu la víctima perquè farem vidres, eh? Tapeu, vale. Tapeu-la ja que venim. Vale, molt bé. Com esteu? Bé. Vale, anem on time. La víctima està conscient i està estirada allà. Veieu les cames, no? Hi esteu? Sí. Plan B, per la porta que està al darrere. Vale. Plan A, tot el lateral. Farem una bandera. Això és què vol dir? Que començarem gestionant el vidre aquest d'aquí darrere. I gestionarem el vidre. Uh-huh. Pum. L'altre. Dos gestionen el vidre, l'altre talla els marcs d'aquesta porta uh-huh. i la porta cap endavant. Vale. Vale. Següent pas, obrim porta manualment. Vale. Uh-huh. Tercer pas, tallem, fem dos talls de frontis a dalt, tallem a baix i aixequem cap amunt. Vale. Okay. Vale. Correcte? Sí. Rebut. Sí. Jo si és allà i porta aquella. Porta, tu i jo aquí està. Vale? Estem a treballar aquí. Sí. Sí. Vale. Espera, Maria, que necessitem aquest espai nosaltres, eh? No puc entrar per l'altre. Okay. Ara t'obrim la porta. Vale. Vinga, endavant. Vale. Vinga.
Es que necesitem aquell espai. Què necessites tu? Miraré d'obrir aquella finestra, vale? No, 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 ara gestionem el vidre. En un moment gestionem. Vale, tens... Interior, trenquem vidre. Pantalles, pantalles. Vale. Toni, protege ese corte de que va a hacer ahora el Edgar allá. ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? Déjale ahí. Sí. Amun, amun, amun. Quan més amun, millor, Edgar. Amun, amun, amun. Digue'm. No, és que nosaltres hem de treballar aquí. Vale. Sí? Vale. Toni, mira a ver si puedes abrir la puerta adelante manualmente. Vale. ¿Cómo lo has David? Vale? Molt bé, màquines fora. Poseu una lona aquí ara, que hi ha molts vidres. Vale. Molt bé, perfecte, collonut. Posa una lona, la lona que tens a l'esquena, posa-la aquí, aquí a terra. Digue'm. La lona que tens a l'esquena, posa-la aquí a terra. Joan. No es pot? Maria. Maria. Vale, vinga, va, comenceu a destapissar. Pimenta al de baix, vinga, va. Fes una restabilització. Molt bé, molt bé. Aneu molt a fons, aneu molt bé. Ara... I aguant, Marc, aguant. Vale, tranquis, tranquis. Marc, Maria, com ho porteu? Maria. Això és feina, és que... Sí, però és que no puc jo ara. No pots? Vale, escolta, prepara'm la zona de, del ferit. Treu el ferit d'aquí i posa la lona també. Per recolgar-te. Falta la supereina. Maria, estem fent soroll, però és molt complicat, No, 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 vale, hi ha airbags només de conductor. Vale, vale. Rebut. Tallo aquest primer, Volem protecció? Espera't. Vale, quan vols. Maria, entra eina. Pantalla. Prepara per fer-li un relleu a l'Edgar. Vale. Has de fer un tall com ella ha fet allà, vale? Vale. Molt bé, Edgar, vinga. De nit. Molt bé aquest relleu. Molt bé. Maria, torna'm a l'Edgar. David, pantalla. Edgar. Aquí, Edgar. Pantalla, vale? Paral·lela. Prepara un pòster o alguna cosa per quan lliguem aquesta porta cap amunt, vale? Pimienta. Vale, protege tu. Vale, Toni, l'últim tall a baix. L'Edgar ja està preparat a dalt, Avisa dins. Vale. Maria, entra l'aina de nou, Vale. Sanitari, entra l'aina. Vale. Vale, eina fora, porteu-la allà. Prepareu-vos per aixecar aquesta porta. Vale, atenció que aixequem porta,
màquines. Vale, espera, espera, que t'ajuden, que t'ajuden. No seas bèstia. Vale, ai, està molt bé. Vale, assegureu. Sí, sí. Vale. Vale, feu una restabilització. Vale. Doncs el que tu protegeixo jo. Jo. Toni. Vale. Aquesta porta, si la pots girar. Maria, mira, estem aquí, com ho veus per sortir? No, mira, tira, sanitari contra sanitari, on hi ha de l'onça la cara. Estàs filmant o no? Estem, eh? Aquest, vale. Aquest seient no es pot aixecar? Vale, seguim. Molt bé. Vale, Ivan, porta està, porta, podem vale. Sanitar. Vale. Vehicles estabilitzats. Vale. Molt bé, restabilitzar, protegiu tot, vale. Correcte. Vale, protegir. Què falta d'estar aquí, no? Està aquí, uno para abajo. Vale. Maria, que has de fer. Vale, ¿está toda la zona recollida? Vale. Protegit. Vale. Maria, et podem aixecar aquest seient amb la roda. Aquest seient el podem aixecar cap amunt. Vale, perfecte. Quan tu vulguis. Pues ja poder treballar des d'allà. Vinga, la... Sí? Sí, pots fer un canvi i venir-te cap aquí. Vale, perfecte, doncs pues, necessito ja. Pues, vale, cap a dalt. Un moment, que el Marc està obrint allà un seient. Vale, prepara un camí, jo. Eh? Està preparada ja la camí. Vale, veieu la roda que està aquí darrere? Aixequeu-la. Mira cap aquí, mira la moure l'altre seient. Vale, des d'ahir dentro, ha dit, vale. La rodeta l'altre seient i seient amb mi, Martín. Tinc la rodeta jo. Seient amb mi. Reposa cap l'altre. Reposa cap l'altre. No, no, aixeca, aixeca. Vosaltres. Jo li reposa caps quan sigui possible. Podeu ser que el reposa caps? Vale, va, veiem un moment, que li treu el reposa caps. Sí? Poc a poc, eh? Te abro un poc l'asiento? Molt bé. Vale, molt bé, Marc. Vale, ja surt. Vinga. Més, més, Marc, més. Més, més, més. Vale, Maria, passo com una mena sanitari, tot teu, vale, tranqui, plàstic, tranqui. Un punto del 240. Ara de planta. I el rec tot acaba a falta. Vale, tira, tira. Senyor, s'haurem de ficar la fusta, però n'estem amb l'altra reforma lateral, vale? Vols fusta curta, Maria? Sí, millor. Fusta curta. Oi, vaig. Per la... No, vés a l'altra part. Què tenim, Maria? Vale, espera que estigui fusta. Sí. Fica amb cullereta o no? Com anem? Anem molt bé de temps. Vale, doncs fiquem cullereta. Bueno, vale, vale. Bé, anem bé. Sin collarín. No pasa nada. Vale, sin los ingleses trabajan sin collarín. Vale, ok, señor. Traumatismo dorsal, ¿vale? No. Aparte de eso, res más rellevant. Farem el pont, hem de tenir molt de cuidado porque anem sense collaret, ¿vale? Vale. Farem el pont, ficarem la fusta lateral. Jo sigui, Maria. Vale, jo perdi. Senyor, la fusta que estem on esteu vosaltres. Sí, sí, sí. Maria. Vale. Després la llarga també, ¿vale? Vale, vale, esteu tots preparats? Tu pots tirar aquí davant, Pedri? No em rebentaré ni avui, estic molt bé. A veure, un moment, que s'està movent la mà. Tu què tens, Toni? Jo tinc pelvis amb el Marc. Marc, tu què tens? Sí, pelvis. Héctor, tu? Paula. Vale, a la de 3. Vale? Heu de confirmar-me els dos ombros que els tenim, vale? Els tenim. Estem? Sí. A la de 3. Una, dos i tres, amunt. Fusta. Apreta. Quan estigui, aviseu-me. Vale. Un, dos, tres, avall. Vale, senyors. Ara, l'ajudarem? Maria? No, ara hem de ficar la llarga. Ara hem de ficar la curta i ficar la llarga. No, no. No s'ha dit una mica de la puta, fiquem-lo així. No, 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 no. Cuidado. Va, llarga, punten llarga. Agarrem la punta sobre la llarga. Sí, però fiquem-me la llarga primer. Vale. Vale, aquí. Vale? Vale. La rotem amb ella? Sí. Tens la curta tu, Marc? Sí. Vale. Vale, estem preparats? Sí. Vale, a 3. 1, 2, 3, a sobre.
Vale, senyors, no? Vostè que vaig darrere, vale? Va, canvi. Bé. Vale, guard sanitari. No, per on vens? Aquí. Aquí. Vale, vale, meu. Ja? Meu. Espera, eh? Molt bé, senyors. Vale. Farem lliscar la curta sobre la llarga, ¿vale? Sí, la estoy grabando yo. Curta sobre la llarga, oxigen, necesito veure, la sobre. Puedo ficarlo. Vale, a la de 3. ¿Vale? Sí. 1, 2, 3, amunt. Prou. Ojo, ojo, lo que hay. Vale, tingué, pero sembla curta, que hem de posar-la. Tu te'n vas cap a la... Hem de pujar una mica més a víctima, ¿vale? Vale. No, no està dintre. Jo trinco la curta perquè no puc. Vale, vale. 1, 2, 3, amunt. Amunt la víctima. Un, dos, tres, amunt. Vale, dins. Vale, ja està, ara sí. Molt bé. Surt d'allà. Vinga, jo la tinc pillada aquí. Vale. Un, dos, tres, fora. Vale, això. Vale, un moment. Un moment. Canvio. Un, dos, tres, amunt. Vale, cap allà. Vinga. Som-hi. Oxigen, el veig, molt bé, manòmetre, a la vista. Vale, a la 3 avall. 1, 2, 3, avall. Vale, perfecte. Molt bé. Víctima funciona per...